Les hospitalitzacions no augmenten més i és el primer cop que ho fan des de fa setmanes. En les últimes hores s'han recomptat 1.522 ingressats. La conselleria informava ahir de tensions en algunes unitats de crítics, com és el cas de l'Hospital de Vinaròs, on 4 ingressats han estat traslladats a l'Hospital General de Castelló. Pel que fa a la comarca dels Ports, ahir informaven que comptava amb 36 casos actius. A partir de divendres, per accedir al castell, s'haurà de fer per la nova entrada situada a la plaça de Bous. Amb la instal·lació de l'escala per accedir a l'interior del monument, han finalitzat les obres i ara sols queda traslladar la recepció situada al convent de Sant Francesc. L'Ajuntament de Forcall està realitzant obres de millora al carrer Sant Cristòfol amb el projecte de renovació urbana de la localitat. Les actuacions consistiran en un nou asfaltat per millorar el filtrat de l'aigua, ja que fins ara aquesta zona comptava amb greus problemes d'acumulacions amb cada pluja. Amb aquestes i amb altres notícies repassem l'actualitat dels ports. És dimecres 11 de novembre. Comencem! Conselleria de Sanitat informava ahir de tensions en algunes unitats de crítics en els hospitals de la Comunitat Valenciana, entre ells l'Hospital de Vinaròs. 4 malalts d'aquesta àrea de sanitat han estat traslladats a l'Hospital General de Castelló. El País Valencià ha sumat en les últimes hores una nova xifra rècord amb 2.341 nous positius de coronavirus. Part d'ells serien derivats del cap de setmana després de la baixa xifra d'ahir, que va superar per poc els 700 nous contagiats. Així, actualment es mantenen 14.392 positius actius, el que suposa un 16,86% del total de contagiats. A més, en les últimes hores també s'han registrat 1.371 altes. Les hospitalitzacions no augmenten més en aquesta jornada i és el primer cop que ho fa des de fa setmanes. En les últimes hores se'n recompten 1.522 ingressats i 32 menys que ahir, el que suposa que actualment hi ha una ocupació en els centres hospitalaris del 14,8% amb el coronavirus en planta i un 36,5% en les UCI ocupades amb persones que pateixen aquesta malaltia. Mentrestant, a Castelló hi ha 129 ingressats, un més que ahir, i 20 pacients en UCI, 4 menys que en la jornada anterior. La part més negativa recau en les defuncions, que tot i que no són totes en les últimes hores, aquesta jornada se'n sumen 39, 15 de les quals són de residències, que ja deixen una xifra de 664 morts des de l'inici de la pandèmia. D'altra banda, actualment a la comarca dels Ports comptaria amb 36 casos positius actius de Covid. Aquestes dades han baixat des de l'última actualització, quan se'n recomptaven 50, però en les mateixes donen tan sols 2 casos a 5 Torres des 9 que confirmava l'alcaldessa Mireia Mestre. D'aquesta manera, la població que més augmenta és Vilafranca, que passa a tindre en 12, 2 més que la setmana anterior. Mentrestant, Morella baixa a 23 positius i La Mata deixa de tindre cap contagi. Forcall es manté amb 11, Olocau amb 2 i Villores amb 1. Per la seva banda, Ares ja deixaria de tindre cap contagiat, segons informava ahir la seva alcaldessa. Com els dèiem ahir, la comarca dels Ports compta amb 36 casos actius, però no és l'única comarca afectada. La del Maestrat també ha notat l'augment de casos. Alguns alcaldes d'aquesta comarca denuncien la falta d'informació per part de la Generalitat i de les autoritats sanitàries sobre el nombre de contagis als municipis. L'Ajuntament de Xert reclama a la Generalitat transparència a l'hora de traslladar les dades sobre el nombre de contagis per coronavirus al municipi. L'alcaldessa Susana Sanz lamenta les dificultats que ha tingut fins ara el consistori per accedir a les dades oficials. En la darrera actualització de la conselleria es confirmen 2 casos, tot i que l'Ajuntament informa que actualment hi hauria uns 4 positius. Nosaltres teníem actualment, que jo sàpiga com a alcaldessa, no com a alcaldessa, no com a persona de Xert, pues tenim 4 casos perquè la gent ho comunica de manera extraoficial, no perquè l'Ajuntament a nivell institucional i a nivell oficial tinga dates, i crec que això és un error per part de qui siga, del responsable que tinga
la potestat per a poder dir el número de casos o no, perquè crec que un ajuntament no és necessari fer un pregó dels casos que tens, ni fer un bando ni anar-ho dient, però sí que crec que un alcalde d'un poble té que saber el número de casos que té, inclús tindria que tindre un poc de dret dins de la protecció de dades a poder saber el nom d'aquesta persona, perquè així tu pots controlar un poble menut, mos coneixem tots i crec que seria molt fàcil poder controlar si la persona que està actualment positiva no està així al carrer, si està així, si nosaltres no tenim dades i quan ens enterem al bar o pel carrer, pues realment crec que la falta d'informació a nivell institucional per a poder previndre aquests contagis pues no està sent la correcta i així pues mai podrem frenar els contagis que hi ha al municipi. Al marge d'aquestes xifres, des del municipi segueixen intentant controlar tots els casos de Covid. Els darrers dies, la setmana anterior, el dilluns anterior sí que es van fer una PCR a una persona que estava en contacte en un altre positiu, i sí que sé que es van fer una PCR, i la setmana també, fa dues setmanes enrere, també es van fer PCRs a dues persones que tenien possibles símptomes però que no havien estat en contacte amb ningú positiu, i aquestes persones van sortir negatives i ahir es va tallar la cadena i no va haver cap problema. Les activitats de moment es mantenen seguint totes les mesures de seguretat i amb aforament, encara que l'Ajuntament segueix pendent de la incidència al municipi per si cal prendre mesures més restrictives. Fins ara estàvem complint els protocols al mínim de número de persones, estem fent un curset de mòbil on a lo millor haguem pogut posar 15 persones i hem decidit limitar-lo a 10, s'estan fent estiraments per a gent major que també ho estan fent des de l'associació de jubilats i també només són 10 per turno, i antes ho feien al seu local i ara han canviat a un altre local més gran on realment puguen estar més separats, i per lo de més, pues, bueno, estem ara pensant què fer en les instal·lacions esportives, possiblement a lo millor poder tancar el camp de futbol, ja que a lo millor és un lloc on es concentra més gent i possiblement es puguen contagiar més ràpidament, i després la resta d'activitats anirem bé en funció de l'evolució també de la pandèmia, i sobretot pues, també el número de casos que hi ha al municipi, crec que és molt important. Pel que fa a la resta de municipis de la comarca del Baix Maestrat, segons la darrera actualització de la Conselleria de Sanitat, a 10 de novembre hi hauria dos municipis sense cap contagi, la Jana i Cervera del Maestre, mentre que Alcalà de Xivert comptaria amb 17 positius, Peníscola amb 14, Canet lo Roig amb 8, Sant Mateu i Traiguera amb 6 casos positius, la Salzadella amb 5, amb dos contagis Sant Rafael, Rossell, Xert i Sant Jordi i Càlids amb un positiu. Paral·lelament, les dues poblacions amb més contagis serien Vinaròs, amb 137 contagis, situant-se ara en els 477,65 casos per cada 100.000 habitants, i Benicarló amb 116 casos i una incidència de 431,03 casos per cada 100.000 habitants. D'altra banda, a l'Alt Maestrat la incidència seria inferior. Catí, Benassal, Culla i Tírits es mantenen sense cap positiu, mentre que Albocàsser, segons la darrera actualització de Sanitat, en registra 4. A través del programa Emerge de la Generalitat Valenciana, l'Ajuntament de Morella ha incorporat 8 treballadors que realitzaran treballs durant 7 mesos al municipi. L'Ajuntament de Morella ha incorporat 7 peons i un encarregat a través del programa Emerge de la Generalitat Valenciana. Així, aquesta nova brigada treballarà durant 7 mesos a la ciutat. Per ara han actuat en l'Alameda i també està previst que realitzen diferents treballs en la zona de l'Hostal Nou i el polígon industrial Les Casetes. Ha suposat la contractació de 8 persones i, a més, en les properes setmanes s'hi ficarà en marxa 3 places més que han sigut possibles pues, al fons extraordinari que ha generat la vora per el motiu del Covid. Aquestes persones reforçaran tots els treballs que està fent pues, la brigada, no?, que tenen que veure en la desinfecció, en la neteja, el suport a tots aquests serveis, no?, que ens ha ocasionat la pandèmia. A més de la incorporació de la brigada del programa Emerge, l'Ajuntament contractarà 3 persones més de reforç per a la brigada municipal a través del programa Avalent Joves. Anem a obrir, pues, ja d'ací també molts pocs dies, les contractacions dels Avalem Joves, i com fem en totes les edicions, no?, que hem tingut aquestes ajudes d'Empujo i Encujo, el que anomenem els Avalem Joves, el que fem és una crida prèvia a tots els joves de Morella, ja que recorda que han de ser menors de 30 anys, tots aquells que estiguen interessats pues, en formar part d'aquest programa, pues, que ens ho comuniquen, ens informen també, en el cas de titulats, pues, quins estudis tenen, i així pues, intentarem adaptar al màxim pues, les necessitats
que tinguem des de l'Ajuntament en els perfils dels joves d'ací de Morella. Així ara l'Ajuntament demana als interessats que s'apunten per a que el consistori pugui adaptar les necessitats de l'administració als perfils dels joves. Per enguany pues, tindrem dos places d'aquestes característiques. N'hi haurà una que és per a joves titulats i una altra per a joves sense titulació. En recordar que hi ha molta gent, ara aproximadament pues, fa 4-5 mesos ja vam fer una crida d'aquestes característiques, no? I molts dels joves ja ens van traslladar la seva voluntat de formar part d'aquest procés de selecció i ens van informar dels estudis que tenien. El que farem en totes aquestes persones pues és actualitzar aquesta informació per a comprovar, no?, que continuen estant interessats, però des d'ací sí que fem una nova crida per si hi ha gent que en el seu moment pues, no se va apuntar, que s'apunte i, per tant, quan tinguem tota aquesta informació que donarem aproximadament pues, esta setmana, a principis de la que ve, donarem uns 10 dies per apuntar-se i posteriorment pues, ja traurem formalment la convocatòria adaptant al màxim, com dia, pues, les necessitats de l'Ajuntament i els perfils que tinguem de gent. Amb aquests plans d'ocupació impulsats des de la Generalitat Valenciana, es pretén que els joves dels municipis de l'interior i altres persones de major edat que es troben en situació de desocupació troben feina durant uns mesos. A partir de divendres, l'entrada al castell serà per la plaça de Bous. En els darrers dies s'han acabat les obres d'habilitació d'aquesta nova entrada amb la instal·lació de l'escala que permetrà accedir a l'interior del monument. Aquest divendres s'estrenarà la nova entrada al castell, que serà per la plaça de Bous. Durant els darrers dies s'ha instal·lat l'escala que permet accedir al monument i només falta traslladar la recepció, situada al convent de Sant Francesc, per a rebre els visitants. Aquest nou accés ha involucrat a membres de la brigada d'obres i el taller d'ocupació en les tasques necessàries perquè fora una realitat. El darrer pas ha sigut la instal·lació de l'escala que uneix la part alta de la plaça de Bous amb l'interior del castell. Les obres del nou accés al castell pues, ja estaven acabades, l'únic que falta era rebre l'escala. Va arribar esta setmana passada, però bueno, degut al temps pues, no se va poder muntar i bueno, ara ja està completament instal·lat. Entonces, bueno, ara ja tenim fet tot el que és l'accés al castell per esta zona de la plaça de Bous, entonces en principi el dijous farem el trasllat de la recepció des de l'actual castell hasta sí a la plaça de Bous. Entonces el dijous el castell estarà tot el dia tancat, però bueno, la idea, si no sorgís cap altre imprevist, la idea és que el divendres ja l'entrada del castell sigui per ací, per la plaça de Bous. Entonces en principi només estaria tancat el dijous el que és el castell per poder fer aquests treballs de trasllat de tot el que hi ha allí a la recepció, portar-ho així a la plaça de Bous, i el divendres ja se faria l'entrada al castell per així per la plaça de Bous. Així, amb aquesta obra es podrà accedir al castell mentre duren els treballs dels diversos projectes que s'estan duent a terme a la part baixa de l'espai i que impediran l'accés en els propers mesos. Així, s'ha creat aquesta via alternativa per a permetre tant a veïns com a visitants visitar el monument. La cosa és que allí, doncs, com vam comentar, estan les obres i ja estan arribant molt prop de lo que era la recepció, no? Ja mos van dir que bueno, que en breu tindríem que marxar, però bueno, al final s'han coordinat bé els treballs i han pogut acabar tot està entrar, que com vam dir, pues, ha fet molta feina de la brigada i també de pues, de sobretot de jardineria i de pues ha desentat una mica està entrar i pues lo últim que ja falta era fer esta escala que dona accés a l'interior del castell. Entonces, ara ja ho tenim tot i ja podem fer este trasllat que com dic, farem el dijous i ja per este cap de setmana estarà este nou accés. Per tant, bueno, pues, també animo, no, a la gent de Morella que vulgui pues, visitar este nou accés, pues, pot aprofitar també, pujar al castell, que segur que hi ha gent que fa temps que no veia i a veure els treballs que s'han fet ací a la plaça de Bous. A partir d'aquest cap de setmana, l'accés al castell de Morella serà per la plaça de Bous, una nova dinàmica que es prolongarà durant uns quants mesos. L'Ajuntament de Forcall continua amb el projecte de renovació urbana de la localitat. En aquesta ocasió s'estan realitzant obres de millorar el carrer Sant Cristòfol, el qual tenia greus problemes d'acumulació d'aigua. L'Ajuntament de Forcall ha iniciat obres de millora en el carrer Sant Cristòfol dins del projecte de renovació urbana de la localitat. Aquests treballs incideixen en el filtrat d'aigua de la via que venia sent molt deficitari. També s'instal·larà un nou asfaltat i es realitzaran altres millores menors.
Els problemes d'acumulació d'aigua en el carrer amb cada pluja han fet necessària aquesta actuació. El carrer Sant Cristòfol s'ha començat les obres ara fa cosa de... ja pràcticament d'esta setmana passada, se va iniciar les obres. És una... pràcticament el dels últims carrers que ens queda dins de lo que és el casc urbà, sobretot, bueno, parlant d'esta zona, diguem, d'esta part del poble que és, diguem, de la plaça que va a la Todolella, per dir-ho d'alguna manera, i és un carrer que bueno, que està de ciment, ja vell, on també hi havia problemes de que s'acumula aigua quan plovia en un espai que s'havia quedat una mica afonat. Així s'ha procedit a alçar el carrer per a millorar el filtrat d'aigua. També s'aprofita per a canviar arquetes i realitzar petites millores al traçat. Per últim, es realitzarà un nou asfaltat que lligarà amb la imatge que tenen els carrers recentment reparats. L'actuació bàsicament consisteix en bueno, s'ha alçat el carrer, s'està ficant un tram de desaigüe nou que s'està substituint a l'anterior, el vell, que, bueno, que encara era de ciment xicotet, per a que tingui més capacitat de desaigüe. I després, pues, el que se farà és ficar, s'adoquinarà esta zona adequant-la als nous espais que ja hi havia, als carrers colindants, vamos, bàsicament. Aquesta obra compta amb un pressupost de 28.000 euros i estarà finalitzada en un plaç d'entre 2 i 3 setmanes. La inversió venen a ser uns 28.000 euros aproximadament, que pràcticament, pues, en 2-3 setmanes és una obra que estarà acabada. A més, s'aprofita per a canviar també les arquetes de subministre d'aigua a la gent, s'ha ficat algun desaigüe nou, s'ha ficat també alguna alta nova d'aigua, alguna casa vella que ha decidit també ficar-lo per al dia de demà, pues, poder tindre aquesta connexió d'aigua i desaigüe. I bueno, la veritat que és un carrer que feia molta falta. L'Ajuntament de Forcall ha tornat a realitzar millores en els carrers en els darrers anys després d'haver estat centrant les inversions en el gran projecte de la residència de la tercera edat. Són obres que he dit moltes vegades que s'havien quedat retrasades per la inversió orientada en un altre, en altres llocs. I bueno, sí que és veritat que en aquests dos últims anys hem començat a iniciar aquesta inversió per a millora dels carrers, per a que, en definitiva, pues, tot el cas de Forcall, pues, sigui més homogeni i tingui un millor aspecte visual i permetís que això, que no s'acumuli aigua en alguns trams com passa en esta placeta de Sant Cristòfol. Amb aquest treball s'espera solucionar el problema de l'aigua al carrer Sant Cristòfol de Forcall. En la secció esportiva, Víctor Tena ens comenta els resultats dels equips de frontenis i futbol 8. Bon dia, Víctor. Hola, Alba. Entrem en el temps de l'esport per a parlar de frontenis i de futbol 8 en categoria Levi de l'equip de Vilafranca que va disputar el darrer partit de la pretemporada. Parlem primer de frontenis, cap de setmana en el qual els resultats no han acompanyat tant al Vilafranca A i al Vilafranca B. El cap de setmana anterior sí que va ser molt positiu i rodó. En quant a resultats, esta vegada van tornar les derrotes en compromisos complicats que tenien els equips. A la divisió d'honor, a Vilafranca i a porta tancada al frontó municipal, es disputava l'enfrontament entre el Vilafranca A i el Frontenis Castelló A, un dels conjunts més potents en frontenis de la província de Castelló. Van guanyar els visitants per una partida 2 en un enfrontament realment molt equilibrat, amb 3 partides molt emocionants i que es van resoldre per detalls finalment. Vilafranca 1, Frontenis Castelló a 2 va ser el resultat final del partit. A la segona divisió provincial, el Vilafranca B es desplaçava al frontó de Torreblanca, on no va poder traure cap partida de les 3 que es van disputar a la canxa torreblanquina. Torreblanca 3, Vilafranca B 0 va ser el resultat final del partit. Cal destacar que en tots dos casos, tant a Vilafranca com a Torreblanca, finalment sí que es van poder disputar les partides a porta tancada i el temps va acompanyar, encara que el frontó de Vilafranca està cobert, per una part n'hi ha vegades que quan plou molt entra pluja, i en el cas de Torreblanca un frontó totalment descobert, però la climatologia finalment va respectar la disputa de les partides. I en futbol 8, en categoria Alevi, partit amistós, l'últim de la pretemporada per al club de futbol Vilafranca Alevi,
que començarà la Lliga al Camp de la Vall d'Alba aquest proper cap de setmana. Borriol 2, Vilafranca 5 va ser el resultat d'aquest partit, tancar una pretemporada molt positiva, la del conjunt vilafranquí, que ha guanyat la majoria dels partits, que ha disputat només una derrota en tota la pretemporada. I van marcar 4 gols i Andreu completar aquest 2-5 del Vilafranca-Leví al camp de Borriol. Gràcies, Víctor. Aquest matí alguns treballadors de la zona han tingut problemes per a realitzar les seves funcions. El motiu, una forta avaria general en la xarxa de telecomunicacions de Movistar. L'incident està localitzat entre la zona de Xert i Morella i s'està treballant per a restablir el servei. Aquesta avaria general ha afectat tant el servei telefònic com de fibra òptica de Movistar en tota la zona. Des de Movistar informen que el servei no es recuperarà fins almenys les 6 de la vesprada. De seguida tornem amb l'actualitat de la comarca. Altres canals per seguir pendents del que és notícia als esports són Esport Ràdio 89.0 i el portal web Comarques Nord. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut i sort! Este dimarts, els termòmetres deixaven a Morella una màxima de 14 graus i mínima de 6 graus la passada matinada. Vilafranca enregistrava una màxima de 15 graus i una mínima la matinada de dimarts a dimecres de 0,5 graus. A Cintorres la temperatura màxima marcava 14,5 graus i la mínima s'ha quedat en 6,5. Les temperatures a Forcall marcaven una màxima de 17 graus i una mínima esta matinada d'un grau. A Portell, temperatura màxima de 14 graus i mínima de 4. Castellfort enregistrava una temperatura màxima de 12 graus i una mínima de 4 graus. A l'Observatori de Sorita, la temperatura màxima marcava 17 graus i la mínima d'aquesta passada matinada ha enregistrat 0,5. Al municipi de Vallibona, temperatura màxima de 15 graus i mínima de 4. A Olocau del Rei, temperatura màxima de 16 graus i mínima de 7 graus. Mentre que a la Pobla de Benifassà, Coratxà, la temperatura màxima marcava 13 graus i la mínima d'aquesta matinada s'ha quedat en 5 graus. Per dijous, s'espera siga un dia amb més nuvolositat, encara que sense precipitacions ni grans canvis en les temperatures. Ambient agradable a les hores centrals del dia. Una situació que s'anuncia també per a la jornada de divendres, predominant tots dos dies els vents fluixos de component sud.